Tal com anem ara no podem anar. No podem anar massificant i tirant. No podem anar maltractant el cos, sigui el que sigui, per el preu. Tindrem que buscar una qualitat, i aquesta qualitat anem cap aquí. El que passa que a poc a poc. Per fer una alimentació en més quantitat, ens hem anat a l'altre polo a fer una alimentació de menys qualitat que fa que repercuteixi la nostra salut. I que separi l'home de lo que és la natura, perquè nosaltres som natura, estem lligats a la terra i ens anem separant de cada vegada més i això porta a que l'home s'emmalalteix. És un mercat amb ampliació. La gent ara va obrint poquet a poquet el camp, se va informant, va sentint ecològic. Què és això d'ecològic? Car? No, ecològic no és car. Mireu i valoreu. Contra més demanda, més baixarà el preu. Per exemple, te'n vas a Alemanya, allí hi ha una demanda massificada de gent que consumeix i els preus estan baixíssims. Han perdut tot el panís ecològic d'aquí de Catalunya. Què vol dir? Que els d'aquí, per les seues gallines, tindran que comprar el panís en un altre cantó. Què passa? Que això repercutirà en gastos. Fent molta promoció per part nostra dels productes que hi ha i fent consciència a la gent. Consciència de que val la pena de que optin per donar un menjar més bo, encara que sigui una mica més de preu, però deixar coses que no cal portar-les a casa, que són allò que dius que vas al supermercat i dius ai, ara compraria això, ai, ara compro allò. Doncs no, comprar l'essencial, que és el que necessitem, no necessitem res més.